Dir-me molt, no? En els últims discursos que he fet, tant en Reis com en Setmana Santa i en festes, perquè al final no hem d'oblidar-nos que som poble. Som poble, som persones, és a dir, nosaltres representem un partit polític, però darrere del partit n'hi ha persones, és a dir, n'hi ha veïnes i veïns que compartim casa, podem compartir idees o no, però que al final crec que aquest respecte mutu que hem de tindre, ens hem de tindre entre tots, hauria d'imperar sempre. La vida, jo crec que ho vaig dir, no me'n recordo en quin lloc, la vida són dos dies, passa volant i ho estic i demà no estic. Així que jo intento, abans de començar en qualsevol matèria, per dir-ho d'una manera, doncs que reflexionem, però per la vida, no estic parlant exclusivament del partit, sinó per la vida diària que mos porta, que deixem aquestes enveges de costat i totes aquestes coses negatives, no? I al final jo sempre dic, és positiu, sempre està rient. Jo dic, és que sempre ve algú t'amarga el dia, no és que estic sí riure perquè ja vindrà algú t'amargarat. El que no puc fer és que si de cada dia amargat, no. Per això dic que aprofiteu el dia, i dic, un somriure, no és que t'alegra tu, sinó que el veu també t'alegra, i sobretot, aquesta educació, aquest respecte que mos tenien de gent de poble, que continua així pel poble, sobretot aquestes persones que han vingut, no? Per l'expansió del poble que ha tingut, que són gent, nosaltres diguem forasteres, però no són d'un dia. És clar, nosaltres aquesta paraula forastera per dir que siguin d'allà a la Xina, no? Però millor són de Gandia, perquè aquests forasters, intentar integrar-los, que crec que és importantíssim per a la societat. Bé,